Bueno, pues ja que tenim el problema del picudo rojo ese, que es mor moltes palmeres, pues anem a veure si intentem aprofitar del tronc de la palmera, a veure de quina manera es podria aprofitar per a utilitzar-lo per a jardineria. En comptes d'utilitzar la terracota o la ceràmica per a la maceta, doncs anem a aprofitar un tros de tronc, buidar-lo i posar-li una planta i que el mateix tronc servisca per a la maceta. Esborra els senyals i no torna cap cosa. Necessitem la motosserra per a tallar el tros de tronc que anem a utilitzar i buidar el tros de tronc eixe per a posar la turba i la planta. Sembràvem per recollir estels i ara ens tens de nou de volta cap. Jo penso que l'únic pràctic és el tronc de palmera, que és el que més abunda en aquests moments, i l'única manera d'aprofitar-se és fent macetes, utilitzant-les per a les plantes o per a fer taburets o inclús taules o coses així, no? Aprofitar-ho. Tots miren cap al cel, ningú té les respostes. Així tenim el resultat de la prova que hem fet. Els esperem així en Recobert, en Benimeli, per a la solució que vulguin en el tema de jardineria. S'ha esgotat el temps d'olorar.